Ja tardes a llegir. Jo no tardo, i com que no tardo, hem fet aquest canal, en el qual esperem sobretot que us subscriviu, que escriviu comentaris, que feu likes, aquestes coses de les que ja esteu acostumats. I jo avui el que porto és un tag, perquè m'agrada molt la idea, que són els meus llibres de l'institut. No els llibres que em feien llegir, que si us interessa m'ho demaneu i també us ho faré, dels que em feien llegir i em van agradar, sinó els llibres que jo llegia paral·lelament perquè m'interessaven. Llavors, jo començo per EGB, perquè aleshores jo feia EGB i no ESO, i el que equivaldria primer d'ESO era el meu 7è d'EGB, en el qual vaig llegir i em van regalar aquest llibre, es veu bé? Viaje al centro de la Tierra, de Julio Verne, que era d'una col·lecció d'així com de clàssics, de juvenils. Per qui no sàpiga què és Julio Verne, és com diuen sempre que és com un visionari, pels invents que ell creava en fantasia, i em va introduir molt en el món de la lectura com a una altra porta, un món diferent, aquestes coses tan tòpiques però que acaben sent veritat. Acaben sent veritat. Em va agradar molt i us el recomano si no l'heu llegit, perquè és un clàssic i s'ha de llegir i ja està. A 8è vaig fer una cosa que sí que em va marcar per tota la vida, que seria segon d'ESO, per tota la vida, i quan dic tota la vida vull dir tota la vida, encara avui dia, i és que de la mateixa col·lecció vaig llegir això, Les aventures de Sherlock Holmes. En aquest d'aquí no hi és l'Estudient Escarlata, que és la primera aventura de Sherlock Holmes, la primera aparició del personatge, però hi ha moltes altres i a mi em va fascinar el personatge, em vaig hiperenamorar, però molt. Jo volia ser Sherlock Holmes. De fet, alguns ja sabeu que jo vaig estudiar criminologia i en el fons era perquè em volia semblar a Sherlock Holmes. També a la Jane Cooper de Twin Peaks, però això seria un altre tema. Però Sherlock Holmes, després a la universitat, a la vida, és que jo visc amb Sherlock Holmes. Us podria ensenyar aquí làmines que tinc de Sherlock Holmes. El trobo un personatge boníssim. Diuen els experts, els crítics o la gent que parla per la boca que no són llibres especialment ben escrits, però també diuen aquests mateixos que un llibre està ben escrit i esdevé un clàssic quan no s'acaba mai, quan el pots tornar a llegir, quan es revisita, quan sempre està vigent. I Sherlock Holmes, jo crec que encara que no s'hagi llegit res d'ell, tothom sap qui és, tot i els tòpics falsos, que els experts ja sabeu que això és veritat, que hi ha tòpics falsos. És un personatge inesgotable, és un personatge etern, i tot el que és etern val la pena. Després, primer de BUP, tercer d'ESO. Aquí tinc el cor dividit. No és aquí que tinc el cor dividit, és a segon. A primer ho tinc molt clar. A primer em vaig posar malalta pels vols de Nadal, i era una mica abans de Nadal, havia sigut el meu aniversari, i em van regalar aquest llibre, que per mi va ser brutal, que és El misterio del solitario, del Jostein Gaarder. Aquest autor és el mateix autor del Món de Sofia. Si ningú no coneix el llibre ja està tardant i anar-lo a llegir, sobretot si us interessa tot el que té a veure amb el pensament. I aquest va d'un pare i un fill que fan un viatge per trobar la mare, que ara no recordo per què no la tenen, crec que van a Atenes, però pateixen un naufragi, i allà... ara m'he colat mogollon. No, ells no pateixen el naufragi, sinó que en una parada que fan, en el nen, li regalen un panet. I dintre del pa hi ha un llibre, i una altra persona li regala una lupa, de manera que ell pot anar llegint sempre aquest llibre, que és un llibre que no s'acaba mai, podríem dir que és un clàssic, que aquest sí que va d'un home que pateix un naufragi en una illa deserta i amb ell només porta una baralla de cartes. Les cartes cobren vida, per això es diu El misterio del solitario. I el que és molt important és la figura del comodí en aquesta vida que creen les cartes. És molt misteriós, feia pensar molt, a mi em va com trastocar, era com que jo veia ja les cartes que es movien al meu voltant, veia la gent, si era més un 3 de piques o una reina de cors, prenen una personalitat molt especial totes les cartes, i l'ensenyament final era molt xulo. Potser ara no m'agradaria tant, perquè clarament és un llibre per gent jove, però jo el recomano moltíssim, que no espanti la grandària, perquè és d'aquests que enganxa molt. No ho he dit,
però em sembla que ja ho vam dir, i l'Alba segurament no para de dir-ho, però la idea d'aquests vídeos és que si encara no esteu engrescats a llegir, que ho dubto, i per tant ja tardes, us hi poseu perquè així podreu entendre molt més aquests friquis que ens agrada tant, vale? Ara sí, a segon, cor dividit, i per demostrar que és segon, tinc aquí, perquè això m'ho portava a la classe, vale? I tinc aquí, es veu? El meu nom segon D, jo era de segon D. Tres és massa, del Màrius Serra, i també Carme Riera, te deix amor la mar com a penyora. Són dos llibres molt diferents i els dos els vaig llegir durant tot segon, o sigui, a part del que havia de llegir, quan no sabia què fer, llegia un d'aquests dos, vale? Són molt diferents, aquest és una mica una tonterieta, vale? És d'unes bessones que tenen molt bona relació entre elles, fins que les dues s'enamoren una mica del mateix, bueno, una s'enamora d'ell i ell s'ha enamorat de la bessona, i ell, no puc dir qui és, perquè desvelaria al final. A veure, és un llibre que és una parideta, és molt curtet, però precisament per això a mi m'entretenia, i quan no tenia res a fer doncs llegia una miqueta i ja vaig agafar baixada, vale? En canvi, Te deix amor la mar com a penyora va ser molt diferent. Aquest va arribar a mi perquè vaig guanyar el certamen literari de l'institut i els premis eren llibres i discs. Coses que ara, bé, no sé si es podrien considerar premis, tot i que jo crec que sí. Per cert, que em van regalar el diccionari de la llengua catalana, que era un totxaco i valia aleshores 10.000 pessetes, i per mi va ser un gran regal. Aquest llibre, com bé veieu en el títol, Te deix amor la mar com a penyora, de la Carme Riera, està escrit en balear, en el dialecte balear, i això, doncs, en un primer moment em va donar una mica de mandra. Però aleshores vaig llegir això d'aquí darrere, on diu: les històries que componen aquest volum les protagonitzen uns personatges al marge de la normalitat quotidiana, aquells que no han volgut o no han pogut ser assimilats per les convencions que regeixen el món i que han buscat altres formes de convivència. Llavors jo veia que anava de personatges raros, tothom a aquesta edat es considera raro, o raro vol dir fora del comú o el que la gent no s'espera, i m'hi vaig llançar. I al principi doncs, ja em va enganxar molt, perquè comença amb un poema que no ha sigut mai un poema, vale? Fragment mai no escrit de Safo. I jo aleshores ja sabia qui era Safo, que és una poetessa de la Grècia clàssica. Val? No us puc dir de què va tota l'estona parla d'un amor frustrat, que es té i no es té, parla d'una tal Maria, però no puc dir qui és la veu narrativa ni com acaba la història, perquè seria un spoilerazo de la hòstia, molt gran, i a mi al final em va deixar com... Sobretot en aquell moment. Potser ara no seria així, vull dir que per vosaltres ara potser doncs, seria diferent, però a mi en aquell moment, i la gent que el llegia, doncs ens vam quedar com molt impressionats. Tercer de BUP he de fer una menció especial, perquè aquest llibre o aquesta obra no sé si em va agradar per d'on venia o pel que és. Vale? És un llibre que tinc dedicat i que ara no... Bueno, veu? Està firmat i ja està escrit. No sé si es veu. És un recull de poemes de José Agustín Goytisolo, el volum anomenat Del tiempo y del olvido, que ja només el títol és Del tiempo y del olvido. És brutal. Em va introduir molt a la poesia en castellà perquè n'havia llegit molt poca, per no dir res, potser algun poema del llibre de text. José Agustín Goytisolo és un autor conegut, segurament el seu poema més conegut és Palabras para Julia, perquè a més el va musicar no sé qui, però si busqueu al YouTube està musicat, vale? I han fet 1000 versions. I són uns poemes peculiars, val? Perquè és segle XX, perquè explica coses com molt quotidianes pel José Agustín. Però a mi em va agradar molt aquest llibre per qui me l'havia regalat. Val? Me'l va regalar un profe. Perquè els profes regalem poesia. No parem de regalar poesia. El problema és que la gent no l'agafa com a tal. En aquest cas, com que era un fet material, doncs sí que vaig veure que m'estaven regalant poesia i em va introduir molt, ja us dic, el llenguatge poètic contemporani, i l'he rellegit 1000 vegades, em sé molts poemes de memòria, està molt bé llegir de tant en tant poesia. I me'n vaig a Cou, és a dir, segon de batxillerat, allò era com primer de batxillerat, i jo tenia una profe de llatí molt enrotllada,
que m'encantava i que sempre feia com unes digressions. Ella començava explicant qualsevol cosa que tenia a veure amb la matèria, però després se n'anava por ahí. No sé qui em recorda. Però ens explicava coses, i el que era guai era caçar l'interessant que hi havia en aquestes coses que ens explicava. I enmig de... Bé, venia una mica a cuento, ens va parlar de Cleopatra, ens va parlar de Marc Antoni i Cleopatra, i ens va parlar d'aquest llibre del Terenci Moix que es diu No digues que fue un sueño, val? Que explica la història d'amor tràgica de Marc Antoni i Cleopatra, val? I em va agradar molt, Després Terenci Moix no ha sigut un autor que m'hagi agradat, de fet em sembla que aquest és l'únic llibre que m'ha agradat d'ell, el Celsià, però em va agradar molt Terenci, per tant podem ser amics. Però aquest llibre em va fer anar al llibre que realment em va marcar moltíssim al cou i a la vida, perquè ara estic parlant de llibres que durant l'institut em van marcar a la vida, que va ser Memòries de Cleopatra, de la Margaret George. És una biografia, ¿vale? És una biografia de Cleopatra, em sembla que comença abans de néixer, quan és petita i així. Evidentment és una novel·la, és una biografia però és una novel·la, i de Cleopatra se sap doncs el que se sap. Però m'hi vaig ficar molt en tota la història, jo esperant arribar al moment de Marc Antoni, i la vida que fa aquests girs inexplicables, quan vaig arribar al moment de Juli Cèsar, vaig flipar. Coincidia que llatí estàvem traduint De Bello Gallico, la guerra de les galàxies, de les Gàlies, de Juli Cèsar, coneixia una miqueta, però em va agradar molt com estava escrit, em va agradar molt el personatge, em va agradar molt la història amb Cleopatra, i no només amb Cleopatra, també la del seu voltant. Tant és així que quan estàvem en trimestrals, perquè també en fèiem, jo anava de tardes, i vaig arribar un dia com molt fet a caldo, que no era normal arribar fet caldo a la tarda, i tothom es pensava que és que havia estat estudiant molt, i jo molt no estudiava molt. No estudiava molt pels trimestrals, però com que jo anava fent, doncs no em calia. I la gent no ho entenia, que jo anés amb aquelles ulleres i amb aquella mala cara, i no volia dir què em passava, perquè quan ho vaig dir els riures van ser evidents, i és una llosa que he seguit portant però que no m'importa, perquè el que em passava és que havien matat Juli Cèsar en el llibre d'aquella manera tan cruent, i això doncs no ho he pogut suportar mai. Després, al cap de molt poc, vam passar els trimestrals i ja venia la Cele, i durant la Cele vaig llegir la tragèdia Juli Cèsar, que ara l'agafaria, està allà, però està allà. Allà. A veure, el meu dit que ho senyali bé, allà. De Shakespeare, i aquí em vaig introduir amb Shakespeare. A més, que aquest seria un altre tema. Puc fer un vídeo de Shakespeare, si voleu, puc fer una sèrie de Shakespeare, puc fer una pel·li de Shakespeare, puc fer el que sigui, menys no puc escriure com Shakespeare. Això és impossible. Shakespeare és tot. Shakespeare és la vida. Però bueno, això és un altre tema. Juli Cèsar, la tragèdia, em va agradar moltíssim, té dos moments, la gent que ha anat a Roma amb mi ja ho sap que m'agrada molt, i de fet és un llibre que llegeixo 1000 vegades, o sigui, de fet és el meu bàlsam, hi ha gent que quan no està bé doncs s'emborratxa, o no, això no ho fa ningú, o jo què sé, se'n va a caminar, o truca a un amic, o jo què sé, jo llegeixo Juli Cèsar de Shakespeare, és així. La llum ha canviat sobtadament, acabo de veure la pantalla, no estava mirant la pantalla i ara ho he vist, és el sol que entra, i també estic veient que porto molta estona parlant, i l'Alba em va dir que un vídeo de més de 5 minuts no mola, per tant ho deixaré aquí. Espero que us hagin vingut ganes de llegir moltes biografies, poesia, històries filosòfiques, aventures, amors sorprenents, tot això que jo he portat, que quan he fet el recull he dit uala, quines lectures més riques, perquè són totes molt diferents entre si, i realment totes per mi van ser molt importants, segueixen siguent-ho, i estic encantada amb la meva vida lectora. I tu, estàs encantat amb la teva vida lectora? Doncs ja tardes a fer-nos un vídeo, a comentar què t'agradaria veure, a recomanar el canal i llibres a través dels comentaris, a través de mira, doncs a mi m'ha agradat aquest.
Fantàstic. Si voleu enviar, per cert, perquè no sé si us sabré posar baix, però un vídeo perquè el pengem, l'heu d'enviar ja tardes, el nom del canal, @institutvilanova.cat, val? I res, a seguir gaudint de les lletres i de la bona companyia dels nostres amics als llibres o, com fa l'Alba, el Tinder aquest. No, Tinder no. Bé, això, d'acord? Ens veiem per allà, sovint. Adeu.